Hola, nois, què tal? Com esteu? Veureu, jo també estic com vosaltres a casa des de fa molts dies i a vegades estic una mica avorrida. I he pensat fer alguna cosa diferent que m'agradaria proposar-vos a tots vosaltres. I és la següent. Mireu, he pensat buscar coses interessants que van passar l'any en què jo vaig néixer. I ara us preguntareu, quin any vaig néixer jo? Vaig néixer el 1984. I ara no us poseu a pensar que quants anys tinc. Això ho deixarem pel final. Veureu, he estat buscant per internet coses que van passar aquest any i veureu el que he trobat. Mireu, he fet aquesta mena de rellotge, com si fossin les 12 busques del rellotge amb els 12 mesos de l'any. Comencem pel principi. El gener. Què va passar al gener? Els de quart coneixeu a un senyor que es deia Salvador Dalí, oi que sí? Doncs aquest pintor va anunciar la creació de la Fundació Gala Salvador Dalí i va donar 621 de les seves obres al Teatre Museu Dalí. Al febrer, a l'Hospital de Bellvitge de Barcelona, que és un hospital molt important, es porta a terme amb èxit el primer trasplantament de fetge de tota Espanya. I mireu quina creu més xula ha fet el meu fill amb gomets per tots vosaltres. Al març, què va passar? Deixa d'editar-se el Diari de Barcelona, conegut popularment com el Brusi, que era considerat el diari més important de la història de tota Catalunya o el primer diari veritable de Barcelona. A l'abril, coneixeu la marca de cotxes Seat, oi que sí? Doncs surt de la cadena de muntatge de l'empresa Seat el primer automòbil Ibiza. Mireu quin Ibiza més xuli. Al maig, a França, un grup antiterrorista anomenat GAL va assassinar a un etarra. I què eren? Eren els terroristes del País Basc que segrestaven i assassinaven persones. Eren superdolents. Al juny, es va crear a la Unió Soviètica, que era un grup de països europeus i asiàtics, el famós joc del Tetris. Us en recordeu? Aquest que van baixant a la pantalla fitxetes de colors i les heu de fer encaixar? Al juliol va néixer la Victòria Anna. I segurament us preguntareu, i qui és aquesta? Doncs va ser la primera nena proveta espanyola. Els seus pares tenien problemes per tenir fills i van fer un tractament a l'Institut de Xeus de Barcelona i gràcies a això la van poder tenir. A l'agost, durant el mes d'agost, es van celebrar els Jocs Olímpics d'estiu a Los Angeles, però Espanya no va guanyar cap medalla. Per això, aquesta cara trista. Al setembre, què va passar? Es va inaugurar el Museu del Futbol Club Barcelona. Segur que tots el coneixeu, oi que sí? Mireu quina sèrie més xula amb aquests colors. A l'octubre, l'huracà Hortènsia va arribar a les costes de Galícia i va causar pèrdues de 10.000 milions de pessetes. Pessetes, sí, pessetes. Eren les monedes amb les que es pagava i es comprava l'any en què jo vaig néixer. Penseu que vosaltres heu conegut només els euros. Al novembre, què va passar? Doncs a Bilbao, que és una ciutat del País Basc, va haver una lluita entre la policia i els treballadors de drassanes, amb foc real de metralletes. Penseu quina por, I al desembre, ja per concloure, la UNESCO, que és l'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, va declarar Patrimoni de la Humanitat el casc històric de la ciutat de Còrdova. Què us sembla? Doncs us animo a que intenteu fer els vostres mesos dels vostres anys de naixement per esbrinar quines coses tan xules i interessants van passar aquell any. Fins aviat, nois!